El mes d'octubre fa exactament 21 anys que vam començar a caminar i fins avui. Vam començar sent el club amb la junta directiva més jove de tota Catalunya, perquè vam començar tots molt joves. D'aquella gent que hi ja havíem a l'inici, molta gent encara continuem fins a data d'avui i el que s'ha creat és una gran família dintre del món del rugbi a Viladecans. No? Un club humil, però 21 anys després continuant la mateixa filosofia de, de, de l'origen i de l'inici. No? Quan van començar no es van plantejar objectius, van començar com una activitat de... Bueno, va començar l'Institut Sales de Viladecans com una activitat extraescolar i va acabar sent un club de rugby. El somni per nosaltres, quin era des de feia molt de temps, és un camp de rugby a la Torre Roja i al final el tenim. Per tant, ara falta consolidar aquest club i bueno, potser competir en les màximes categories, però sense perdre l'horitzó de la filosofia amb la qual va estar creat aquest club, no? que és no perdre els orígens. Des de l'inici fins a data d'avui crec que tots són records eh, sensacionals. No? Potser el summum com a jugador de rugby és quan, per exemple, dos jugadores de sortides de Viladecans, la Montse Poza i la Maite, eh, van ser internacionals amb Espanya i la Montse va acabar sent professional en una lliga, la lliga francesa de rugby. No? Quan veus aquest recorregut i veus gent que està al top mundial de, del teu esport, doncs sent, estic, potser les coses les hem fetes bé. No? molta gent de Viladecans en algun moment ha entrenat amb nosaltres, no? o ha vingut a provar el rugby o ha jugat amb nosaltres. Això també passa que et trobes amb, amb gent pel carrer que, hosti, encara, estem, encara esteu, encara esteu, i de fet hi ha gent que té els seus fills ara mateix a entrenar a l'escola de rugby. No? bueno, eh, no hem canviat la filosofia, penso que això és el que agrada, no? És eh, la filosofia pura del rugby, que és, eh, bueno, és un estil de vida, jugues per passar-t'ho bé i has de tenir en compte els altres per poder jugar. És més que un esport, no? És una manera d'entendre la vida, una manera de viure la vida. És un esport on al camp es troben 15 amb el teu equip, amb el qual la pilota l'has de passar enrere, que és una senyal com la vida mateixa, no? Si no tens algú a darrere que et recolzi, no avançaràs mai, no? No existeixen les figures, no hi ha el figura, no hi ha la persona que destaqui pot jugar un nen alt, una persona alta, baixa, gruixuda, fina, qualsevol rol encaixa, perquè tothom té una feina a fer. Clar, hi ha moltes, molts factors que fan que aquest esport sigui molt diferent. No?